Aquesta setmana estrenem una nova secció. Es diu Què m'expliques? Es tracta d'un espai mensual en què convidarem a l'alumnat de diferents centres a explicar activitats que fan al seu centre. Volem que siguin els nois i les noies els que en primera persona ens parlin de les seves escoles i instituts. I per començar, avui tenim a 4 alumnes de l'escola Joaquim Ruyra, que han vingut a parlar-nos de les tertúlies literàries, unes tertúlies que tenen algunes particularitats. I els nostres convidats són l'Afnan, el David, l'Anisrin i el Sebastián. I ens parlaran d'aquestes tertúlies literàries. A veure, comencem amb tu, Afnan. Com són aquestes tertúlies literàries? Com comencen? Què heu de fer? El que tenim que fer és el primer. Entrem a classe, ens posem de rotllana i quan ens posem traiem la Isabel, ens diu qui ha fet els deures. Qui és la Isabel? La Isabel és la nostra tutora de tertúlies literàries. Molt bé. I ens diu qui ha fet els deures i després comencem les tertúlies dient qui vol fer la seva frase. A veure, David, posem en rotllana els deures. Quins deures són? Què us encarrega la Isabel cada setmana? Nosaltres, cada any, la Isabel ens dona un llibre i nosaltres al cap de setmana tenim que llegir el llibre. I la Isabel ens diu un capítol i nosaltres le llegim amb atenció i la frase que més ens ha impactat, ens ha cridat l'atenció, la posem a la llibreta i posem per què hem escollit aquesta frase o ens ha recordat alguna cosa. Vale, Anisrin, i llavors? També, quan fem les tertúlies, no tenim que fer la primera línia, sinó tenim que llegir el llibre, el capítol, les vegades que necessitem per entendre'l i després posar el títol, la frase i l'opinió. Així serà uns deures bonics. Molt bé. Llavors, l'important és entendre el que estàs llegint, no? Llavors, Sebastián, una persona ha apuntat una frase a la seva llibreta i aixeca la mà, suposo, i diu què vol dir la seva frase. I llavors què passa? Comparte la seva frase i fa la seva opinió i de la seva opinió va escollir i la gent que vol opinar de la seva opinió va levantant la mà i el que ha compartit la seva frase, ell escollit a la persona. A la persona que ha de parlar cada vegada, no? Li va donant el torn de paraula a cada persona. Em sembla que una cosa important d'aquestes tertúlies és que no s'hi val dir el primer que et vingui a la ment, no? Com és això? Quines són les normes? Primer, escollem com una frase que el que més interessa. Com a ti t'ha interessat una frase que que està parlant d'un nen que està jugant i t'ha interessat molt perquè no saps què significa o alguna cosa així. Ara apuntem i posem que he escollit aquesta frase perquè m'ha interessat, m'ha fet uns dubtes Però llavors, tu abans m'has dit, abans de parlar, què hem de fer? Abans de parlar tenim que pensar per cor, després per cap i ahir sortirà per la boca. Molt bé, és a dir, no ens llancem a dir el primer que se'ns ve al cap, sinó que reflexionem abans de parlar. David, i es genera molt de debat? Hi ha hagut baralles en aquestes tertúlies per les opinions de cadascú? No hi ha baralles, el que hi ha és molt debat perquè alguns opinen una cosa i una altra. A veure, no sé si l'Anisrin se'n recorda d'alguns temes que heu parlat en les tertúlies recentment. El dilluns, que hem fet tertúlies a la meva classe, hem parlat d'una llibertat que la Isabel nos ha posat de deures, investigar-lo, buscar la paraula que és i també tenim que investigar la malaltia que es diu autisme i la investigació és investigar-lo i després les persones que no ho entenen o que tenen més dificultats ajudar-los per millorar. És a dir, que a part d'explicar l'opinió i que hi hagi un debat, si hi ha alguna paraula o alguna cosa que no enteneu, la Isabel us posa deures. Sebastián, i tu em portes cap a casa els deures per investigar? Sí. I tu vas investigar sobre l'autisme? Sí. I ens podries explicar què és l'autisme o és una mica difícil d'explicar? Difícil. Sí? Però és una enfermedad que es transmet al cap
i que no es pot curar. No es pot curar. I que les persones que tenen aquest problema doncs, actuen de vegades de forma diferent. No? Vale, heu portat alguns dels llibres que heu llegit, que l'esteu llegint aquest curs, i altres que heu llegit altres cursos, no? Sí. A veure, Afnan, explica'm, digue'm, a veure si te'n recordes d'algun d'aquests llibres, quins han estat els que has llegit? El Don Quijote El Don Quijote? Què més? era un cavaller que sempre llegia, que al final es va tornar boig. David, un altre. El Lazarillo El Lazarillo, et va agradar el Lazarillo? Sí. I de què anava el Lazarillo? era que la seva mare l'havia abandonat i ell va buscar... No, la seva mare li havia buscat un amo, però el seu amo no li donava menjar, li donava cops amb un pal. Un nen que no va viure gaire... No tenia una vida gaire divertida, no? Es va buscar altre amo. Vale. La Nisrin, a veure, quin és un dels teus que t'hagi agradat d'aquests? El de Frankenstein. El Frankenstein? Sí, que el Frankenstein és un científic que un dia va fer un experiment i va crear un ésser humà i què? Era un monstre, no? Sí, Bueno, hi havia gent que deia que era un monstre, sí, era un no? monstre, però en realitat jo crec que ell no era un monstre i ell solo volia fer amics i ser estimat per tots. Aquest és un tema dels que vau debatre, no? Si el monstre de Frankenstein era monstre o no era monstre, no? Sí. Sebastián, i a tu de tots aquests o algun altre que t'hagi agradat? Viaje al centro de la Tierra. Aquest us l'esteu llegint ara, pot ser? Sí. Aquest any. I de què va una miqueta? Va sobre un professor i el seu nebot que descobreixen un missatge secret que els diu que tenen que, com anar al centre de la Terra, han d'entrar a un cràter d'un volcà. Saps on està aquest cràter d'aquest volcà? En Yucall? És un nom una mica raro, però te'n recordes? És una illa. Algú sap on està la illa? Està a Islàndia, el volcà on entren, al fons, al mig de la Terra. Vale, ara anem a fer una prova, va, perquè jo, a veure, sé com funcionen això de les tertúlies, perquè l'altre dia us vaig anar a veure, però igual la gent no sap com funcionen les tertúlies. Llavors, la Nisrin ens llegirà una frase, vale? Ens diu alguna cosa sobre aquesta frase i llavors nosaltres formem la tertúlia. Vale? Mirarem a veure què us suggereix aquella frase. Vale? A veure, Nisrin, va. Capítol 4. La criatura monstruosa. Era ben entrada la matinada i Víctor estava molt nerviós. Davant seu, sobre la taula, tenia aquell cos gegantí, que feia gairebé 2 metres. Tu llegeixes això i què t'inspira? Que, pues, jo si fora el Víctor, pues jo tindria por de que sobre la meva taula apareix un monstre. I vosaltres què opinaríeu? Creieu en els monstres? No. No? David, tu què explicaries? Jo tampoc creu en els monstres. No, però aquest monstre l'havia fet amb... Aquest monstre era un monstre que nosaltres no el veiem com un monstre, perquè ell l'únic que volia era fer amics, però tots li rechaçaven. Li rebutjaven. I nosaltres li vam posar un mot. Ah, sí? Li vau canviar el nom? Sí, li vam posar el nom de Frankie Franquito. Frankie Franquito. I a tu? Perquè nosaltres no le acceptàvem com un monstre, no ens agradava que li diguem monstre, ens agradava que la classe va fer un debat, que com li posem el nom, això, i al final hem posat Frankie Franquito. I vosaltres, què us inspirava a vosaltres quan vau llegir el Frankenstein? Que la ciència-ficció pot llegar a ser real o no. Ah, també vau parlar d'això, de la ciència-ficció, Sí. de com es fa realitat, no? Les coses, com la... Penseu que avui dia podríem fer un Frankenstein de veritat? No. No. I no, us agradaria que es pogués fer un Frankenstein? Sí? Fet de trossos de persones? Sí. Sí. No. No? Seria?
Veus, tenim opinions diferents. Bueno, doncs la Afnan, David, Nisrin i Sebastián, moltes gràcies per explicar-nos en què consisteixen aquestes tertúlies literàries que feu al Joaquim Ruyra, amb el que hem estrenat aquesta nova secció, la secció que ens expliques, i esperem doncs, això, que els pròxims mesos hi hagi molts altres alumnes com ells que s'animin a venir aquí al plató a explicar les experiències i les coses que fan en els seus centres educatius.